Molt bé, doncs, com us dèiem anteriorment, entrem ja a l'apartat de les entrevistes. Donem la benvinguda a la gent que ens està seguint a través de les nostres xarxes socials, en aquest cas a través del Facebook. És el moment, doncs, de conversar, conèixer una mica més. Ja el vàrem entrevistar via telèfon, però avui... Nosaltres ja li havíem vist la cara, a través de les xarxes socials, però avui a través de Ràdio Calella Televisió també podreu conèixer el nou entrenador de la Unió Esportiva Handbol Calella, Toni Jarro. Toni, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Bé, bé. Molt bé. Aquí, acabant l'estiu. Acabant l'estiu, però, pel que sé jo, ja treballant des de fa temps de cares al club, perquè no només portaràs la part del primer equip de la Unió Esportiva Handbol Calella, sinó també part de la base. Sí, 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 les meves funcions seran també de direcció tècnica del club, val? Malgrat que no hi ha un nombre important d'equips, però sí que alternaré les funcions d'entrenador amb la direcció tècnica. Uh-huh. Podem començar parlant per la base. Una de les feines és, doncs, escolta'm, que vinguin nanos a jugar amb vol. Ja s'ha estat començant a fer feines a través de les escoles. Sí, bueno, la primera fase, el primer objectiu del club és la de conservar el que tenim, no? Que no és poc, però s'ha de conservar. I després d'aquesta primera fase, doncs, intentar crear un caldo de cultiu en les escoles de pràctica d'handbol, no? Intentar que a totes les escoles del municipi hi hagi activitats escolars de handbol. I per això al juny ja vam estar fent contactes amb les diferents escoles. Uh-huh. Escolta'm, coneixem una mica més el Toni Quijano, un Toni Quijano que ve de Cornellà. Llegíem a la teva presentació que eres un home que jugaves amb vol, que vas deixar l'handbol i vas dir, bé, ens n'anem a les banquetes, que també serà el meu. Explica'ns una mica què has fet fins a arribar aquí a Calella. Bueno, lo típic, vaig començar a jugar de petit al col·le, aviat vaig anar a Can Barça a jugar, vaig estar fins a juvenil, com el 98% de... Jo sóc el 2% que no, eh? Tu tampoc he jugat amb vol, però bueno. Bueno, és molt difícil arribar, ja saps que els primers equips del Barça és molt difícil arribar. I bueno, quan vaig acabar vaig continuar jugant a diferents equips de prop de casa, de Cornellà, i quan em vaig retirar ja m'havia mig començat a formar com a entrenador i bueno, a partir dels 24 em sembla que ja vaig deixar de jugar i només vaig fer d'entrenador. Entrenador molt jove? Molt, molt, sí, sí. Vaig començar a entrenar portant nenes als 15-16 anys, jo vaig començar a fer d'entrenador i als 21-22 vaig començar a ser seleccionador català, mm-hmm, de cadets, de juvenils, masculins, i als 20, molt pocs, 25 o 26, vaig agafar ja un primer equip sènior a Primera Nacional, a l'Oval Gràcia, i a partir d'aquí, doncs, ja fins ara. Suma i sigue. Sí, sí, sí. Molt bé. Explica'ns una mica com han anat els contactes amb el Calella. Quan es posa la família de la Unió Esportiva amb el Calella en contacte amb tu? Doncs, molt ben definida el concepte de família. Ens van posar en contacte a través d'Andrés García a començaments de juny, la primera quinzena de juny, a través de... Suposo que l'Andrés estava buscant entrenador, ell es va assabentar que jo estava sense equip, sense club, i em va trucar. Em va trucar i bueno, jo ja sabia de la trajectòria del Calella, evidentment, del primer equip, i bueno, van concretar una entrevista, vaig venir aquí a Calella, em van explicar el que tenien, el que eren i el que volien fer. Bueno, amb aquestes vaig baixar una altra vegada cap a casa, vaig començar a rumiar, parlant amb la família, l'Andrés va estar molt insistent, però a la vegada deixant-me el meu espai. Jo acabava una relació molt llarga amb un altre club i era un moment una miqueta complicat per mi, també tenia una operació pendent. I bueno, vaig analitzar les pros i les contres i només vaig trobar coses positives, no? Uh-huh. I amb el que em va transmetre en aquella reunió l'Andrés i la seva família
era que aquest era el lloc on havia d'estar jo aquesta temporada. Quines són les coses que positives que et van seduir més per venir a Calella? La humilitat del club, d'Andrés, la seva transparència a l'hora de dir-me on estàvem i en quina situació estava el club, què volíem fer, i em van demostrar que tenien moltes ganes de que jo vingués aquí. Mm-hmm. Moltes ganes. Això, els valors per mi són molt importants i això va ser la clau. Mm-hmm. Tu entraràs després d'una època exitosa amb Salva Puig a la banqueta. Et fa respecte, això? Home, molta, clar. Però a la vegada és una manera més de motivar-te, no? Mm-hmm. Saps que vens a un equip on els jugadors han viscut un any d'èxit, que han estat a punt d'assolir una fita històrica, de que volen tornar a repetir alguna cosa semblant i que han confiat en tu, no? I la recepció que vaig tenir de la plantilla, una sessió que vam fer a finals de juny, doncs m'encomana molta il·lusió, moltes bones vibracions. L'última, quan vam parlar, quan es va saber del teu fitxatge, que vam parlar aquí a través del telèfon, vas comentar que no hi haurien fitxatges. Segueix aquesta dinàmica d'agafar la gent del bé unificant-te amb l'A, però hi ha baixes importants, com la del Bernat Buch, espera, ara me'n deixaré algun, el Pau, que ha marxat a Sarrià. Com ho veus, això? Bueno, doncs un pal més a la roda, no? Però, mira, quan passen les coses, moltes vegades passen i no pots fer res per solucionar-les, el següent pas és com te les prens i què vols fer després, no? Si ens quedem, si ens lamentem de que no tenim el Buc i no tenim en Pau, o si aprofitem això per fer un altre pas endavant. De molts jugadors, entre ells els del B, jugadors que han estat acostumats a estar a l'A, que ara millor han tingut els minuts que haurien de tenir, que no han tingut l'exigència que havien de tenir i que com a equip hem d'acabar de que no es noti aquestes ausències, no? I que a sobre l'equip surti més reforçat. Uh-huh. Comentaves que tenen ganes de tornar, ja has parlat tu amb els jugadors, tenen ganes de tornar a fer aquesta fita d'aquest últim any que crec que ni ells mateixos se l'esperaven. La veritat és que quan parlava amb ells, sobretot els més veteranos, i em deien que era una temporada impossible de repetir. Val? Perquè, bueno, a vegades passa, no? Són temporades que... També al contrari, que entres en dinàmiques negatives i que no saps com sortir-te i tot s'està fent bé, tothom està content, però no te n'en surts, no? I aquesta temporada, segons el que m'han comentat els jugadors, clar, hi ha hagut partits que s'han guanyat en últim moment, hi ha hagut partits que s'estaven perdent i al final s'han guanyat d'un, només s'han perdut dos partits a tota la temporada, això fent-lo molt bé no és normal. Uh-huh. Val? Tornar a repetir això, no sé si ho tornarem a repetir, el que sí que hem d'estar disposats a competir cada partit. Això és important, crec que sí. Com es definiria el Toni com a entrenador? Quin joc vol pel seu primer equip? Buf, a veure, jo vull que el jugador se senti còmode, que el joc sigui atractiu per tothom, però sobretot per als meus jugadors, que sigui molt atractiu. És possible que sigui un joc on hi ha moltes dinàmiques, moltes instruccions i tal, i que sembli que la gent no té espai, però és tot el contrari. Jo penso que és el jugador el que ha de resoldre, el que ha de prendre la decisió, i a l'entrenador l'únic que ha de plantejar són les eines que són necessàries perquè el jugador pugui desenvolupar-se ell com és. Uh-huh. Parlaves abans, parlant amb la família de la UEC, en aquest cas amb la presidència, amb l'Andrés García, et van exposar el que volen fer aquest any, ja no només amb el primer equip. Per tant, jo us pregunto, què és el que voleu? Ara ja sí, què és el que voleu fer aquest any? El que t'he dit al començament, consolidar, és la primera fase, consolidar, i després intentar que en els pròxims 3 anys tinguem tota la línia coberta de tots els equips de la categoria.
per la propera temporada tenim mancances en dos dels tres equips que farem. Si podem acabar de crear la xarxa d'escoles, jo penso que en tres anys ens convertirem en un club estable, on no hi hagi mancances, on no hi hagi pors de que no tinguis un equip per l'any que ve, no tinguis cobert totes les places. Aquest és el principal objectiu. Com lluites contra el futbol? Contra el futbol no s'ha de lluitar. No és la nostra guerra. Com lluita? Ara, a veure, ara, també és veritat, la manera que he plantejat la pregunta era que la gent del futbol, a les quals tenim molt bona relació, no? Entenc el que vull dir. Com convences, ho diré diferent, com convences amb un nano que jugui amb vol? Que s'ho passi molt bé. Que s'ho passi molt bé. Que gaudeixi de l'activitat, que sigui capaç de dir-li al seu company l'endemà que vam fer un entrenament i que no em preocupa que no s'entengui ni que sigui de handball, no? Que vam fer una sessió, vam fer no sé què i que ens ho vam passar molt bé i que el pròxim dimarts o dijous o dimecres o quan toqui que tornarem a estar i que vinguis amb mi i que quan arribin el seu pare a casa o quan vinguin a buscar diguin jo m'ho he passat molt bé, papa, la setmana que ve vull tornar-hi. Aquesta és la clau. I si algun pare o mare o algun nen que ens estigui escoltant o veient ara mateix diu, pues jo m'ho vinc a passar bé a l'handbol, què he de fer? Doncs al seu col·le, a partir de que comencin les classes, nosaltres començarem a fer una campanya de promoció durant el primer trimestre, la primera part del primer trimestre, de classes d'educació física en hora lectiva, que es transformaran després en activitats extraescolars fora d'horari lectiu. Val? I facilitarem la presència dels nanos que continuïn al col·le, que no s'hagin de desplaçar al pavelló, i nosaltres estarem a les diferents escoles fent l'activitat aquesta extraescolar. Per tant, facilitat absoluta pels pares. Hem parlat de la base, hem parlat del primer equip, parlem del club. Quina visió tenies abans del club? I un cop estàs a dins, encara no has viscut un Calella Sant Martí amb la clada plena, que això també és una experiència, a tenir-ho en compte aquí a Calella. Però què has vist del club abans de venir? Que segurament no el coneixies, no sé si havies, inclús potser ens havia vist alguna retransmissió dels partits. I realment, el que t'has trobat? Bueno, realment, jo he conegut el Calella a diferents fases. Una fase anterior on sí que veies que hi havia més equips. Des de fa 3-4 temporades veus que no hi ha molts equips de base a les diferents categories de la Federació Catalana. I a partir de 2-3 temporades que pugen a Lliga Catalana, que hi ha un grup de jugadors amb molta experiència i molta qualitat, acompanyats d'un altre grup de jugadors que apunten moltes maneres i que tenen molta il·lusió, que la primera temporada a Lliga Catalana doncs la solventen de forma molt, molt positiva i que a partir d'aquí, l'any passat, doncs, fan uns resultats que feien por, no? Jo sí que fa 2 temporades fent la meva feina de seguir a clubs, a diferents equips i tal, vaig anar a veure Calella 2 vegades a Barcelona i el sorprenia, no? Un equip amb poca base, amb jugadors, una part veterana, una altra part molt, molt jove, jugant molt bé a handball. I penses que hi ha molta feina darrere, val? I que el club està molt, molt ben estructurat, no? I no vull dir que no estigui ben estructurat, el que passa és que és un club petit, realment, realment humil, i que vol sortir endavant malgrat les mancances que ara mateix té. A nivell de l'entorn, has pogut viure ja aquesta família de la UEC? Molt poquet, molt poquet. Molt poquet. Vaig poder estar unes hores al torneig de sorra, de handball platja, i vaig veure a tota la família involucrada al bar, fent entrepans, servint begudes, a una tasca que només les fas si tens moltes ganes d'estar molt involucrat. Molt bé, doncs escolta'm, ara sentirem una música i serà el moment de donar pas a la nostra companya, l'Estefania, ja que ja sabeu, la banqueta d'estiu, aquesta part més ditxaratxera amb l'Estefania. Escoltem la música. Estefania. Hola, ¿me costas?
Ara. He tornat. Has tornat. He tornat i jo no sé si Antoni reconeix aquesta cançó. Mm. Escolta-la. No? Pues hem de dir... La sentiràs molt, eh? Encara no s'ha sentit gaire, però l'escoltaràs moltíssim. I tu segur que l'escoltaràs molt. És la cançó que s'ha fet per la Copa d'handbol, per la Copa Mundial d'handbol. La cançó oficial del proper Mundial d'handbol. Ah, del proper Mundial. Del proper Mundial d'handbol. No, sona bé, sona bé. Sona bé. L'Estefania, que ha estat fent investigació, és tan amiga del Google, l'Estefania, tant. I del senyor YouTube, ja ni t'imagines. Estefania, tot teu, el Toni. Tot meu, ui, que bé, Toni, què tal? Bé. Una miqueta preocupat. Ara, collonidor. Ara començo a estar una miqueta preocupat. Parlarem d'algunes situacions que es poden donar a tu com a entrenador o... alguna endivinalla, okay. I començarem per una situació. Vinga. Tu imagina't que estàs en un partit, queden 5 minuts perquè acabi el final del partit, aneu empatant, però necessiteu guanyar perquè si no baixeu de categoria. Però et truquen per telèfon i et diuen, ho venen a buscar, i et diuen que has de sortir fora perquè està la policia i s'emportarà el teu cotxe. Què decideixes? Pagar la multa o abandonar l'equip? No, és que no... ni em preocuparia la multa, és que... No és... No m'ho puc plantejar, no... Sempre amb l'equip. Sí. Saps què faria l'Estefania? Sempre amb l'equip, però després passaria la multa al club que la pagués. Claro, evidentemente. No, li diria... No, pagueu la multa o el pròxim dia em poseu una limusina o alguna cosa d'aquestes per mi, no? Exacte, o autocar escalella, escolta. El Jordi, que estarà content que li han fet propaganda ara. Doncs aquests autocars que estan molt bé. Una altra situació. Us toca jugar a Andorra, ¿vale? Un partit molt important, necessiteu la victòria. Però, i tu t'encarregues de fer tot el planning del viatge, però heu d'anar a Andorra, Andorra la Vella, a l'estat d'Andorra, però te confons i tu te'n vas a Andorra de Teruel. Andorra la Vella. Però te'n vas a Andorra de Teruel i t'emportes a tot l'equip a Andorra de Teruel. La conec, i conec una família que va fer això. Vale, és que jo també, mira, potser és la mateixa. Arribes al poliesportiu, arribeu tots, no hi ha ningú aquí. Clar, imagina les bronques que et venen per tot arreu. Però tu què fas? Una opció, A, truques a l'equip contrari i confesses el que t'ha passat, que t'has equivocat, tot i que després, bueno, serà un cachondeo total i mil memes de s'ha equivocat en la història de l'handbol de Catalunya. O... truques i t'inventes que hi ha una persona molt important dintre de l'equip, doncs ha tingut un problemeta i no podeu anar. No, a veure, el primer intentaria anar. Sinceritat o no? No, a veure, miraria si hi ha temps per anar a Andorra, vale? El primer pas. No hi ha temps? Doncs trucar a l'altre equip i dir, mira, l'he cagat, m'he equivocat i ja està. No passa res. Estem a l'altra punta, no? Molt bé. Ara m'has de dir, quines són les manies més rares que t'has trobat dintre d'un vestuari d'handbol? Segur que n'hi ha moltes, bueno, eh? L'anècdota que sempre explico, la primera vegada que vaig estar amb l'Oar Gràcia, amb l'equip que vaig començar a Nacional, un partit amistós a pretemporada, deixo que els jugadors es canviïn, i quan entro a fer la xerrada, allò que comptes i falta un jugador. Vale? I dius, hòstia, on està? I diu, no, està al lavabo. I pensava que estava al lavabo fent les seves necessitats, no? I no, ja surto. I va sortir amb un raspall de dents. Raspant-se les dents. I ho feia sempre. Abans d'un partit sempre s'havia de rentar les dents i no podia sortir a jugar. Sí, però és que això de rentar-se les dents ho he viscut diferents vegades ja. Amb el mateix? No. Amb diferents? Amb diferents equips. Hi ha jugadors d'handbol? Amb jugadores més. És algo normal aquí als jugadors d'handbol o jugadores d'handbol que rentin les dents abans d'anar a jugar un partit? No ho crec que sigui normal, però és una anècdota que em vaig trobar. I tu tens alguna mania? A veure, mania... sembla ser que per alguna gent és un problema, però m'aïllo molt. T'aïlles molt abans del partit? Sí. I sembla que dono una imatge que estic preocupat, enfadat... Bueno, no. Distància. Sí, molta distància. Banqueta a la dreta, banqueta a l'esquerra, t'és indiferent? Per començar? Cosa de jugadors. No ho dic perquè vam tenir un dels segons entrenadors del Betis i ens va dir que en Rubi
preferia tenir la banqueta, no recordo si a la dreta o a l'esquerra. I el Betis, històricament, sempre l'ha tingut, no recordo si a la dreta o a l'esquerra. Doncs li ha fet canviar el cantó de la banqueta del Betis. Aquest any, si veieu el Betis, veureu que està el... Bé, vaja, els que poden seguir el teu equip, el Barça, saps que des de lateral sempre està a la dreta mirant a tribuna. Doncs imagina't que ve un entrenador i canvia la banqueta. Jo penso que ha de ser la comunitat de jugadors. En tot cas, el marcador a vegades que està darrere d'una porteria... La segona part, tenir-lo de cara. Veure'l bé, no? Mm-hmm. I ja està. Doncs una altra coseta. Guanyes el partit sí o sí, però té una conseqüència. Una, t'has de passar tot el partit nu a la banqueta, o l'altra, no te'n pots dutxar en 15 dies. Què prefereixes? No he acabat d'entendre. Tu vas a un partit i tens la victòria assegurada, però aquesta victòria té una conseqüència. Sí. I has de decidir què prefereixes. Aquesta victòria passant-ho 15 dies sense dutxar-te, o estar desnu nu, durant tot el partit? 15 dies sense dutxar-me. Sí? Sí, sí. Llavors, després... Seria més. I tu, Estefania? I tu, Estefania? Jo sóc de cos lliure, per tant, segurament diria el cos de nou. Vale. Toni, fem una cosa. Un moment, un moment. Guanyem de 20, sí. La fots... La poses a la banqueta i la mantenim allà. No. Una bona delegada. De delegada, sí. Una altra coseta, seguirem. I si et diguessin que ets immortal i que cap dels teus actes serà castigat, què seria el primer que faries? No faria res especial. No? No. No t'agradaria fer res que sigui una mica... És inconfessable. Il·legal. No, però s'ha de confessar. Estem en un moment de confessió entre tu i jo. De confessar. No faria res que em pogués penedir, que anés en contra dels meus valors. Molt bé. I després, dos endevinalles. Una. Sí, escolta, què és el primer... Què és el que sempre augmenta però mai disminueix? Sempre augmenta, però... Físicament? És una cosa que sempre augmenta però mai disminueix. No és física, no és tangible. Ah. Els anys? Tu saps, Rodó? No, jo a mi no m'entrevistes pas. Els anys? Molt bé, l'edat. Pam! Molt bé! Pam! Sí. I ara una altra cosa. Es posen al costat de la carretera amb una cama i no són ocells. Què són? Es posen al costat? Al costat de la carretera, un cantó de la carretera amb una cama, però no són ocells. Què pot ser? Què hi ha al costat de les carreteres? Amb una cama. Amb una cama? És un ésser humà? És un... No t'ha de tantes pistes? No ho sé. No objecte. Ho sé. A mi no em miris, Toni. És un objecte. Vinga, objecte. Què hi ha per les carreteres? Quan vas per les carreteres sempre te trobes... Fanals. Senyals. Bé. I ara, la cosa que... Això sí que és... O sigui, les persones són de dos tipus. Unes, les que mengen la truita de patates amb ceba o sense ceba. Tu qui ets? Jo me la foto tota. No, perquè hi ha persones que es mengen la truita de patates sense ceba. I això no pot ser. No pot ser. Jo me les puc menjar sense ceba. De fet, sempre m'havien agradat més sense ceba. Sense ceba? Sí, però des que vaig veure una recepta de cuines, la faig jo, yep. Amb ceba, amb porro i all. Molt bé, doncs saps quin és el repte? Mira. Que per Nadal ens porti la truita que fa, Sí, senyor. Fet. Això està fet. I pensa que aquests de la UEC són molt mala gent, i quan facin alguna botifarrada et faran portar la truita, Això encantat. Mira, allà darrere, per cert, tenim el preci, allà darrere l'Andrés diu, sí, ens coneixes apuntat, bé. No? Apuntat, exacte. Molt bé, Toni, escolta, m'ha estat un plaer tenir-te aquesta tarda aquí a la banqueta per poder conèixer una mica més l'entrenador, el nou entrenador de la Unió Esportiva Handbol Calella, i també quin és l'objectiu, quina és la feina que es desenvoluparà. Per cert, per quants anys ha signat? Bueno, això és un tema del... Com es diu l'entrenador de l'Atlètic Madrid? Partido a partido. Exacte. Partido a partido. Temporada a temporada. Molt bé, Toni. Un plaer tenir-te aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Anirem parlant durant tota la temporada. Moltes gràcies i molt agraït de la tasca que feu. Molt bé, doncs a tu. Fins a propera. Gràcies. Nosaltres ara el que farem és acomiadar la gent que ens està seguint a través de les nostres xarxes socials i continuarem el programa a través del 107.9 de l'FM. Recordeu, som els de la banqueta, Ràdio Calella.